Vamos a empezar con Mónica Peinado, que es licenciada en periodismo por la Universidad Autónoma de Barcelona y posee un posgrado en planificación y gestión de la movilidad por la UPC, Fundación IDEC. Actualmente ocupa el cargo de directora de comunicación y relaciones institucionales en Transportes Metropolitanos de Barcelona. Con más de 25 años de experiencia en la cadena SER en Cataluña, donde ejerció como jefa de informativos, Mónica ha consolidado una destacada trayectoria en el ámbito de la comunicación. Su labor ha sido reconocida con el Premio de Seguridad Vial otorgado por el Servei Català de Trànsit y hoy Mónica nos acompaña para presentar una ponencia que será Una sociedad cada vez más desinformada. Muchas gracias y un fuerte aplauso. Muchas gracias por la presentación y abans de res vull donar les gràcies al comitè organitzador de Casino Talks per haver-me convidat a participar en aquestes jornades. La veritat és que n'havia sentit parlar molt de les últimes edicions, conec persones que han participat en altres jornades i havia vist moltes coses per xarxes socials però mai havia pogut assistir perquè per aquestes dates ja sabeu que les vacances s'han acabat, les festes també i normalment estic a Barcelona. Quan em va trucar el director del comitè organitzador Santi Alberola per dir-me, escolta, vols participar en aquestes jornades, en aquestes jornades Casino Talks? Li vaig dir que sí. Llavors jo estava a la cadena SER, com han explicat, feia de cap d'informatiu. Sabeu que jo vaig començar col·laborant i treballant a la ràdio i a la televisió de Monove, al Veïnat, a la revista Gachamiga, que no sé si alguns de vosaltres encara la recordeu, però després d'estudiar a Barcelona ja em vaig quedar i he passat 25 anys a la cadena SER. Jo no buscava un canvi professional, estava molt bé, m'encanta el periodisme, m'encanta la ràdio, però es va creuar pel mig Transports Metropolitans de Barcelona, que és l'empresa que gestiona el metro, els autobusos, el funicular, la bicicleta compartida, el telefèric, i vaig saber que era una oportunitat que no podia deixar passar. Per què ho explico? Perquè quan vaig comunicar el canvi laboral a Santi, Santi em va dir, si vols canviar el títol de la ponència o el contingut de la ponència, tu mateixa. I li vaig dir, mira, no, perquè parlaré de la desinformació i crec que la desinformació és una cosa que ens afecta a tots nosaltres i als periodistes, per suposat, els periodistes que treballen als mitjans de comunicació, però també els que treballen als gabinets de comunicació dels ajuntaments, de les conselleries, dels ministeris, de les empreses. Tots tenim una responsabilitat en la informació que divulguem, no? El títol de la meva conferència és aquest, una societat cada vegada més desinformada. I pot semblar una afirmació contradictòria, perquè realment avui tenim més accés a la informació que mai. En la meva intervenció intentaré justificar per què crec que tenim el perill de ser una societat cada cop més desinformada, com ens afecta això a nivell personal i, molt més important, a nivell social, què podem fer nosaltres per evitar difondre fake news i quin és el paper que té el periodisme a l'era de les xarxes socials. Com deia, tenim més accés a la informació que mai. Per què? Perquè podem anar a buscar el diari, posar la ràdio, posar la tele, anar a escoltar els telediaris de la tele, és a dir, podem recórrer als mitjans d'informació tradicionals per informar-nos del que està passant al poble, a la comunitat, a Espanya, al món. Aquí les notícies les elaboren professionals de la informació. Són periodistes que, si fan bé la seva feina, han hagut d'aproximar-se de manera honesta a la informació, han hagut de contrastar-la i l'han hagut d'explicar tal qual és. La veritat absoluta sabem que no existeix, però sí que és molt important aquesta aproximació honesta a la informació. Després hi ha el que anomeno pseudomitjans de comunicació, que semblen diaris, la majoria digitals, però aquí darrere no hi ha aquestes feines que ha de fer el periodisme d'una aproximació honesta, d'una confirmació i de publicar allò que tenim contrastat i amb responsabilitat. Què trobem aquí? Trobem molta informació política, trobem molts successos i també trobem molts cotilleus. Les xarxes socials obertes, Facebook, X, l'antic Twitter, TikTok, Instagram, a través d'aquí també ens arriben contingut. No és informació periodística, però ens arriben continguts. Hi ha molta gent que explica moltes coses en aquestes xarxes socials i aquí pesa el missatge, però pesa també qui és que ho diu. Ho diu un amic meu, ho diu un familiar meu, ho diu un youtuber famós. I finalment, WhatsApp i Telegram, que també són xarxes socials, però són tancades. Ens ha facilitat molt la vida i per aquí també ens arriben molts continguts. La informació a través de les xarxes socials ens condiciona el missatge.
Tot això són diferents canals. Doncs en funció del canal que triem, el missatge que rebem, el tenim condicionat per això. No? Marshall McLuhan era més contundent que jo. No deia que el condiciona. Directament deia que el mitjà és el missatge. De fet, penseu, si llegim, no sé, el diari Informació, per exemple, i l'anem a comprar al quiosc, rebrem un tipus de missatge. Si entrem a la seva pàgina web, n'estem rebent un altre. Perquè quan tu fas la portada del diari en paper, hi ha hagut un consell de redacció que ha decidit quina és la notícia que poses a 5 columnes a la portada i quines són les altres notícies que poses en petit també a la portada. I hi ha una discussió professional sobre quina és la notícia que va. Quan mirem la pàgina web, en funció del moment del dia en el que la mirem, la notícia que obre segurament és diferent, perquè exprimen unes altres coses, exprima la immediatesa que acabi de passar, per exemple. No? Parlo de les xarxes socials, parlarem dels riscos que tenen, dels perills que tenen, però és que al final les xarxes socials estan aquí, han vingut per quedar-se i per tant ens hem d'adaptar i hem de saber com navegar a través de tota la informació que ens arriba. No? El 40% dels joves tria les xarxes socials per informar-se. Parlo dels joves perquè s'han fet enquestes i ens diuen que és aquest 40%, però estic segura que molts dels que estem aquí també utilitzem les xarxes socials per descobrir què està passant de determinades coses. No? Quins són els perills? Doncs que aquí no hi ha una jerarquització. No hi ha aquell consell de redacció que jo deia que està pensant què posarà 5 columnes a la portada o quina serà la notícia que obrirà el butlletí de la ràdio o quina serà la notícia amb la que arrencarem el telediari. Segurament, quan entrem a Facebook, per exemple, o a Twitter, a X, la informació que ens apareix no és la més important en aquell moment. Segurament és la que acaba de passar o simplement és que algú que tu segueixes en aquella xarxa social ha fet like a aquella notícia i, per tant, tu l'estàs mirant. O l'algoritme, que sap quines notícies t'agraden i són les que t'acaba oferint. De fet, pot ser que un dia consulteu a internet què passa si menjo una mica menys de carn vermella i acabis veient vídeos d'una dieta vegana, si ho repeteixes moltes vegades, perquè cada vegada et van portant a continguts una mica més radicals. No? Les coses que llegim a internet, a les xarxes socials, els hi falta una cosa molt, molt important, que és el context. Normalment no hi ha context. Hi ha algú que entra i diu, està passant això, i se'n va. Però a vegades, per entendre i per interpretar bé què és el que està passant, necessites tot el context. Està passant això, però és que fixeu-vos que venim d'aquí i està a punt de passar allò altre. I és aquesta visió holística la que ens permet interpretar bé una informació, no? Un fet d'actualitat. Què més passa? Doncs que les fonts a les xarxes socials són difuses. Quan un periodista fa una informació, ha de citar la font d'aquesta informació, perquè segons qui sigui la font, també li podrem donar una credibilitat més alta, més baixa, o ens ajudarà a entendre també per què està donant aquesta informació. Imagineu-vos, s'ensorra un edifici. Quan el periodista arriba allà, una de les coses que primer pregunta és, hi ha gent atrapada? Llavors els veïns diuen, mira, sí, hi ha una persona atrapada, perquè la Paquita viu sola i a aquesta hora normalment no ha baixat a comprar el pa. Per tant, hi ha una persona atrapada. Si el periodista decideix traslladar això a la ràdio, a la tele o al diari, ha de dir segons els veïns. Per què? Perquè no és una font oficial. El veí, amb tota la bona voluntat, es pot haver equivocat, perquè igual la Paquita no ha dormit a casa aquella nit i, per tant, no l'estan buscant, no està atrapada. Si la informació ens la donen els bombers, quan els bombers ens ho donen de manera oficial, aquí sí que hi ha hagut ja una mica d'investigació. I, per tant, si diem que aquesta informació és segons els bombers, el que escolta la informació ja li dona més credibilitat. I això a les xarxes socials costa. Què més passa? Ui, m'he passat de... Que la informació a les xarxes socials no és buscada. Nosaltres posem el butlletí a determinada hora perquè ens interessa saber què està passant, anem a posar el telediari, anem a comprar el diari... Aquí la informació ens la trobem. I aquesta última paraula que he posat és la infodèmia, perquè l'Organització Mundial de la Salut, davant l'allau d'inputs que rebem al llarg del dia, especialment a través del nostre telèfon mòbil, parla d'infodèmia referint-se a aquest allau d'informació que rebem, perquè som incapaços de processar-la i d'analitzar-la. No? I entre aquesta infodèmia, què podem trobar? Doncs podem trobar informació periodística, podem trobar informació del dia a dia de la gent i podem trobar fake news. N'hi ha de diferents tipus.
La doctora en Comunicació i Periodisme per la Universitat Autònoma, Nereida Carrillo, que també és monovera, ha fet una classificació de les fake news al seu llibre Fakeover, que us recomano, i una de les coses de les que parla és la desinformació, que és transmetre informació falsa o manipulada conscientment, amb la voluntat d'enganyar. Després, la informació errònia. Tots som humans i, per tant, podem no haver entès bé una cosa que ens han explicat i acabar donant una informació que no és correcta, que és falsa. Però aquí no hi ha intencionalitat d'enganyar. La informació maliciosa, aquí sí. Aquí es manipulen informacions, s'inventen informacions per perjudicar una persona, podríem parlar de bullying, o un col·lectiu, podríem parlar, per exemple, de xenofòbia. Deepfakes, cada vegada ho veurem més. Vídeos, imatges fetes amb intel·ligència artificial que ens fan passar per fets o per persones reals. I després, l'astroturfing, que és la intenció de manipular l'opinió pública, fins i tot els mitjans de comunicació. De quina manera? Doncs imagineu-vos, jo obro un restaurant i el dia de la inauguració pago a tota aquesta gent perquè vingui a fer cua davant del meu restaurant. Llavors, els periodistes que van a la inauguració acaben titulant "Colas en el primer dia d'apertura del restaurant de Mònica". Però en realitat aquella gent no està allà perquè li agradi molt el meu restaurant, no? Està allà perquè li he pagat. Tot això ho rebem perquè, com deia, des del sofà de casa, amb el nostre telèfon, podrem rebre tot tipus d'informació, no? Suposo que tots teniu el mòbil, no? Si ara hi hagués un terratrèmol a l'altra punta del món, ens enteraríem molt ràpid. Una alerta de Reuters, una última hora del País, una última hora també als butlletins de ràdio, a les televisions. I a partir d'aquí ja es generaria una mica de caos, perquè si entrem a les xarxes a buscar informació d'aquell terratrèmol, veurem un munt d'imatges, un munt de vídeos que parlaran del que està passant. Però no sabrem exactament si aquelles imatges són del que està passant o no, no? Això que dic no és una especulació ni una suposició, són coses que han passat. Per exemple, al gener d'aquest any hi va haver un terratrèmol important de 7,5 graus a una regió del Japó que es diu Ishikawa. Així van donar la informació els mitjans tradicionals, no? Doncs parlaven de la magnitud, parlaven dels danys materials, parlaven dels morts. Però a les xarxes socials van aparèixer unes altres coses. Apareixen narracions, fotos i vídeos de ciutadans que són anònims i amb els que empatitzem, perquè notem la seva por, la seva desesperació, els seus plors. Però en realitat no sabem qui fa el relat, no sabem si ens estan enganyant, no sabem si realment són imatges d'aquest terratrèmol que acaba de passar a Ishikawa, no? Els vídeos del desastre ens poden arribar per les xarxes socials obertes, però també per les tancades. Què va passar a Ishikawa? Doncs que es van posar imatges que eren reals, però que no eren d'aquell terratrèmol. Aquesta imatge és de fa 13 anys del terratrèmol de Fukushima, que va ser devastador. Hi ha pàgines com Neutral, que el que fan és dir, doncs mira, aquesta imatge vigileu, perquè no és d'Ishikawa, és de Fukushima, no? Un altre terratrèmol, el de Turquia. Aquí la fake news va més enllà, perquè aquesta del terratrèmol, al final, qui penja aquest vídeo pot tenir la satisfacció d'enganyar-nos. També pot tenir una conseqüència més greu, que és que si teniu previst viatjar a Ishikawa i veieu aquesta imatge, anul·leu el viatge segur, perquè això no es passa ni en un dia, ni en dues setmanes, ni en dos mesos. Per tant, també pot tenir conseqüències econòmiques. I en el cas d'aquesta foto del terratrèmol de Turquia, aquesta és una imatge generada per intel·ligència artificial. I aquesta és la imatge que van utilitzar uns estafadors per dir-nos que eren una ONG, que els donessin diners, que fixeu-vos com estava la gent a Turquia i que necessitava la nostra ajuda. Per tant, aquí la fake news s'ha utilitzat per estafar. Del Japó me'n vaig a Toledo. Aquest cas segur que el coneixeu. Va ser aquest estiu, ens va impactar molt. Hi havia uns nens jugant al poliesportiu del poble i de cop un encaputxat va anar i va matar un nen d'11 anys. Us podeu imaginar la commoció del poble, el dolor de la família. I jo crec que encara no s'havien acabat de revisar les càmeres, la policia encara no tenia totes les dades, que ja van començar a córrer rumors i notícies falses sobre qui era l'assassí de Mocejón. L'extrema dreta va dir que era un immigrant musulmà, que era un immigrant qui havia assassinat a aquest nen. Encara no se sabia, la policia encara no havia dit res,
però això ja corria. Un dels principals agitadors, diguem, que va fer córrer aquest missatge és un eurodiputat de S'acabó la fiesta que té un grup de Telegram de 700.000 persones. Per tant, quan fem córrer una notícia falsa amb aquest públic, vol dir que es comença a escampar de manera molt important, no? Per sort, aquí no va tenir una repercussió en forma de represàlia cap a un grup d'immigrants que estaven allotjats en un hotel del poble. Però al Regne Unit sí. Al Regne Unit, el 29 de juliol, tres nenes van ser assassinades a Southport. L'extrema dreta de seguida fa córrer el rumor que ho ha fet un immigrant musulmà i comencen els episodis de violència al carrer. Aquí sí, manifestacions i manifestacions al carrer en contra dels immigrants. Eren tan grosses, el desordre públic era tan gros, el govern estava tan preocupat que la justícia va fer una cosa que normalment no es fa, que és explicar a qui han detingut com a presumpte autor dels assassinats. En aquest cas va ser per dir que no és immigrant, que ens ha nascut a Cardiff, a Gales, que és un noi que ha nascut aquí, però no és un immigrant. A diferents ciutats, també manifestacions contra manifestacions a les manifestacions xenòfobes, és a dir, per defensar que es rebutja la xenofòbia. Per tant, a partir d'una fake news es genera un desordre públic de primera magnitud. Després tenim les fake news amb objectius polítics. Me'n vaig als Estats Units, no? Donald Trump hauria guanyat les eleccions del 2016 si no s'hagués fet la utilització que es va fer de les xarxes socials i si no haguessin corregut les notícies falses que van córrer sobre Hillary Clinton. Doncs és una pregunta molt difícil de respondre. És molt difícil saber què hagués passat si no s'hagués produït aquest fet, no? Però el que sabem segur és que sí que van tenir algun tipus d'influència. Es va dir que Hillary Clinton havia venut armes a l'Estat Islàmic o que la gent de la seva campanya estava pagant persones perquè anessin als actes de Donald Trump a criticar-lo. En aquesta campanya també continuen, havent-hi notícies falses. Aquest cartell de la famosa cantant Taylor Swift dient que recolza Donald Trump, en realitat el cartell original, el que ella va autoritzar, no demanava el vot per Donald Trump, el demanava per Biden. I després ella va publicar aquesta foto amb el gat, com a dona sense fills i amb gats, fent referència a una crítica que havia fet Donald Trump a Kamala Harris per dir que a qui recolza és a Kamala Harris, no? No només als Estats Units hi ha fake news que volen influir políticament, que volen influir en el resultat d'unes eleccions. A Catalunya, l'any 2014, a l'octubre del 2014, quan faltaven uns mesos per les eleccions municipals, quan s'estava a punt de fer un referèndum sobre el futur polític de Catalunya, no el de l'1 d'octubre, el del 9-N que va convocar el govern d'Artur Mas, El Mundo i altres mitjans, va publicar una informació que deia que el llavors alcalde de Barcelona, Xavier Trias, tenia un compte bancari a Suïssa, per tant de diner no declarat, i després a Andorra. I això s'ha demostrat que és una informació que és falsa. Llavors, com és que El Mundo publica una informació que és falsa? Doncs perquè El Mundo va veure un paper de la policia on es deia que s'estava investigant aquest fet. El que no sabia El Mundo en aquell moment és que la Fiscalia ja havia arxivat aquesta causa i que el número de compte que apareixia en aquell full era fals perquè no es corresponia ni tan sols al tipus de numeració que tenen els comptes bancaris a Suïssa, no? La consulta del 9-N es va fer amb normalitat, no tenia més, era una consulta. Xavier Trias no va guanyar les eleccions, les va guanyar Ada Colau. Tornem al mateix de Trump. Què hagués passat? No ho sabem què hagués passat, però sí que és veritat que aquestes fake news en el seu moment van contribuir a desprestigiar d'alguna manera qui era alcalde de Barcelona, no? Més fake news, teories de la conspiració. He posat a Miguel Bosé perquè s'ha convertit una mica en un dels símbols de les teories de la conspiració que van sorgir al voltant del Covid, de la Covid-19. Primer va dir que el virus no existia. D'on està el virus? I després va dir que les vacunes no servien per res en contra del criteri de l'Organització Mundial de la Salut i de la majoria de la comunitat científica. A més, es va apuntar la teoria que el tema de les vacunes de la Covid estaven relacionades amb un projecte per implantar-nos un microxip. Ens pot fer més gràcia o menys que Miguel Bosé faci aquest paper, però realment és una cosa molt irresponsable perquè les vacunes van salvar vides, moltes vides, a tot el món, no? Per què funcionen aquestes teories de la conspiració? Si mirades fredament, costa molt d'acceptar, de creure que a través de la vacuna van a implantar-nos un microxip, que hi ha una conspiració a nivell mundial per fer tot això.
Doncs perquè estem en un moment límit, perquè en aquell moment estaven en un moment d'incertesa. Aquesta foto és de les platges de Barcelona. No hi ha ningú. És una cosa que no s'havia produït en la vida, no sabíem cap a on anàvem. Per tant, les teories de la conspiració calen més quan més al límit estem. Com es difonen aquestes teories de la conspiració? Doncs per les xarxes socials, en alguns mitjans de comunicació, en algunes tertúlies, però també als grups de WhatsApp, a les portes de les escoles. Nosaltres mateixos a vegades contribuïm a generar aquestes fake news, no? Després, un altre tipus de fake news són les informacions errònies. Aquí, com dic, no hi ha una intencionalitat de fer mal, simplement ens hem equivocat. Molts mitjans es van equivocar amb la mort de César Alierta, expresident de Telefònica. Van dir que s'havia mort perquè EFE ho va publicar, els altres ens vam enganxar i ho van desmentir. Estava molt greu, però encara no havia mort. I va passar també uns anys abans amb Peret, i aquesta la vaig viure en primera persona. Estàvem una tarda a la redacció i surt una alerta del diari La Vanguardia que diu: Peret, el padre de la rumba catalana, ha muerto. Immediatament els meus companys de Madrid ens truquen: oye, Mónica, que Peret ha muerto, lo damos en el boletín de las 6. Un momento que no lo tenemos confirmado. Després de La Vanguardia ho publica també un altre diari. I un altre. I els companys de Madrid tornen a trucar: oye, que ya lo está dando todo el mundo, ya, pero es que no lo tenemos confirmado. Bueno, pues tenemos 2 minutos porque a las 6 va el boletín. Doncs vam tenir la sort que en aquell moment, en aquests 2 minuts, vam poder parlar amb el representant de Peret, que estava a l'hospital, al seu costat, i ens va dir: no és mort, està molt greu, però no és mort. Per tant, la pressa és mala consellera i a vegades ens fa cometre errors d'aquest tipus, no? Més morts i més fake news. En aquest cas, un matí surt a Twitter en un conte que portava el nom de la discografia de Tomeu Penya, que és un cantant mallorquí, no sé si el coneixeu, Illes dins d'un riu, no? Va, Tomeu Penya, surt que Tomeu Penya ha mort. Llavors, mitjans com RAC1, que és la ràdio més escoltada a Catalunya, se'n fa ressò perquè veu que el conte que diu que Tomeu Penya ha mort i que ho lamenta molt té el nom de la seva discogràfica. Per tant, no confirma més i directament ho explica. Tomeu Penya truca i diu: perdoneu, estic esmorzant com bon mallorquí, un cafè amb llet i una ensaïmada. Què havia passat aquí? Doncs un experimento sociológico, com diria aquell, no? Un periodista italià que tenia una entrevista a Catalunya Ràdio i que es dedica a parlar de fake news va provocar aquesta fake news. Per què? Per fer-nos veure que som vulnerables a les informacions falses i que fins i tot els mitjans tradicionals, els periodistes que han de fer aquesta feina, si no tenen els filtres i no fan els passos adequats, a vegades podem donar informacions que no són certes. Què podem fer els ciutadans davant d'aquest allau d'informació i que tampoc vull generar una gran desconfiança, eh? Doncs hem de reflexionar i no difondre. Per més que ens sorprenga una informació que rebem i tinguem moltes ganes de compartir-la perquè és que és molt fort, esperem una mica. Anem a veure si hi ha algun altre mitjà, algun altre perfil que està explicant el mateix, no? Això que deia, busquem algunes altres fonts. No ens deixem portar per la emoció que ens ha provocat, que ens agrada molt o que ens sembla molt fort o el que sigui, no? I després tenim fact-check, com deia, de neutral, per exemple, no? Hi ha portals, hi ha comptes que es dediquen a comprovar si algunes de les coses que estan corrent per les xarxes són veritat o no. Això és el que podem fer els ciutadans, que tenim la nostra responsabilitat. Però i els periodistes, que en tenen també, i en tenen molta? Doncs per mi, el paper del periodisme a l'era de les xarxes socials és el paper del periodisme de tota la vida. O sigui, hem de fer una aproximació honesta al fet que volem explicar, no hem d'anar a buscar allò que ens agradaria que fos, sinó que hem d'anar una mica verges en aquest sentit. Ja sabeu que jo sempre dic que la veritat absoluta no existeix, però tu has de fer una aproximació honesta. Has de confirmar i contrastar tot el que t'han explicat, perquè tu hagi explicat una persona no vol dir que sigui veritat, per molt que confies en aquella persona. Has de recórrer sempre a una altra, per això diem el fet de contrastar, no? Quan dic per molt bona que sigui la font, és perquè, posaré 2 exemples. Jo tinc una font que al llarg de la meva carrera periodística no m'ha fallat en la vida. Totes les coses que m'ha explicat han estat certes i jo he fet moltes informacions gràcies a que aquesta persona me les ha explicat. Però jo mai he publicat res a partir del que ell m'ha explicat. Si no ho he pogut confirmar, ho he pogut veure els documents abans, no?
Un altre exemple, en el cas de l'11M, era el mateix govern, el mateix president, el que trucava per dir estem segurs que és ETA, no tenim cap altra línia de moment oberta i tal. No? S'han de buscar més fons, per bona que sigui la que tu estàs explicant. Contextualitzar, molt important. Ara veurem un vídeo en el que ho entendreu perfectament, però és el que deia abans. Necessitem context per saber exactament de què estem parlant. I jerarquitzar, el mateix de les portades. Algú que ordeni en aquest caos d'informació i de coses que passen al món, què és el que interessa més, evidentment, sempre des de la línia editorial de cada mitjà. És a dir, hi ha mitjans que els interessaran més els temes polítics, altres més econòmics i altres més els temes socials. Però una jerarquització de la informació, una presentació del menú. Aquí està el vídeo aquest que vull que veiem. An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture you can fully understand what's going on. És un vídeo de The Guardian dels anys 80. Què ens està dient? Que necessitem posar-nos en tots els punts de vista, en diferents angles, per tenir la imatge completa del que està passant. Jo faig com Rafa Poveda ha fet en la seva intervenció. Els nostres abuelos ja ens deien del que te diguen res i del que vegues la meitat. Que era una mica, no us en refieu a la primera, intenteu contrastar què és el que està passant. Aquest és el paper que hauria de tenir el periodisme, però en quines condicions estan treballant els periodistes? Ho poden assumir, tot això? Quins són els riscos i els reptes que tenen? Un dels riscos és la pressa, allò que deia de Peret, la pressa és mala consellera, si anem corrent perquè volem ser els primers, perquè si som els primers, les xarxes socials ens donen un premi, tenim més clics, els altres mitjans reconeixen el nostre prestigi, diuen que hem sigut els primers en donar-ho, però correm el risc d'equivocar-nos. L'altra és la pèrdua d'especialistes per un tema econòmic. Hi ha moltes redaccions que s'han aprimat, cada vegada hi ha menys persones treballant a les redaccions d'informatius dels mitjans i és molt important que qui fa una notícia sigui un especialista. Per exemple, una empresa d'autobusos que anuncia que a finals d'any el 30% dels seus autobusos seran zero emissions, no contaminaran. Passen els mesos, estem a l'estiu, estem al setembre i al desembre aquella empresa fa una roda de premsa dient som els millors del món. Tanquem l'any amb el 25% dels autobusos zero emissions. Un de cada quatre autobusos que tenim no contamina. Tothom compra ara aquest titular. Està molt bé, un de cada quatre autobusos no contamina. Però hi haurà el periodista que recordarà que el compromís no era el 25, que el compromís era el 30. I per tant ens dirà que aquesta empresa està incomplint l'objectiu d'arribar a finals d'any amb el 30. Pel que sigui, segur que té una explicació, no? Professionals deshonestos, no ens enganyem, hi ha periodistes deshonestos que es deixen comprar d'una manera o d'una altra, per exemple, com a tot arreu, però això és una minoria. El que passa és que és una minoria que en un moment determinat podria desprestigiar la professió. Arribar als joves és un repte majúscul. Han canviat els consums i el periodisme s'ha d'adaptar a aquest canvi. El finançament, com es financen els mitjans de comunicació. Quan més independents siguin, quan menys necessitin els diners de les grans empreses i els diners de les administracions, més llibertat tindran. Però quina és l'alternativa? Que nosaltres, els consumidors, paguem. I no estem acostumats. Hi ha alguns mitjans que se'n surten i tenen subscriptors i poden tirar endavant, però la gran majoria no, no? I els clics. Els mitjans tradicionals també volen clics, perquè al final, quan més clics tenen les teves notícies, més diners li pots demanar a l'anunciant, perquè realment l'anunciant està posant diners per un mitjà de comunicació que veuen moltes persones. Quin altre risc té el tema dels clics? Doncs que podem acabar fent titulars atractius, però menys periodístics del que se li demana al periodisme. Per exemple, i torno als Estats Units, Kamala Harris guanya el debat amb Donald Trump. Si vas a buscar el mateix diari a internet, el que trobes és qui va guanyar el debat de nit als Estats Units, perquè cliquis. No? Per tant, perdem una mica. Que el periodisme tingui aquests riscos, que s'hagi d'anar amb molt de cuidado perquè no es perdi el paper i el valor que té el periodisme, és una cosa que bueno, em pot importar a mi,
que jo vaig triar aquesta professió perquè crec realment que a les societats democràtiques el periodisme ha de jugar un paper fonamental, que és el de mantenir una societat crítica i una societat informada. Però és que ens ha d'importar a tots, perquè si perdem el periodisme de qualitat, al final el debat públic es pot adulterar. Si nosaltres el que ens arriba són fake news, que no vol dir que siguin falses, insisteixo, a vegades són informacions de veritat, però estem posant el focus en un lloc que no és el lloc en el que l'hauríem de posar, no? I al final la democràcia es deteriora. Què podria passar també? Que els governs tinguin la tentació de dir ui, davant tanta informació falsa, ara jo regularé, i per tant la tentació de controlar la informació. Per anar acabant, les fake news han existit sempre, però al final el que està passant ara és que ens arriba més ràpid i arriba més gent. Els filòsofs en l'antiguitat ja estaven preocupats per les notícies falses que es difonien a les places, no? Però amb l'arribada dels mitjans de comunicació de masses, això es va descontrolar, arribava moltíssima més gent. Posaré tres exemples. Un, el 1835, una publicació nord-americana va explicar amb tota tranquil·litat que hi havia un científic al Regne Unit que havia vist vida a la Lluna, que havia vist uns éssers caminant per la Lluna. I això es va publicar i molta gent s'ho va creure i altres mitjans ho van replicar. El 1938, Orson Welles, en un programa de ràdio, va recrear la novel·la La guerra de los mundos i va narrar d'una manera molt realista una invasió extraterrestre de la Terra. Doncs van haver milers de persones als Estats Units que van marxar amb molta por de casa seva. I una altra, a Televisió Espanyola, el programa El Camaleó, que es feia des dels estudis de Catalunya fa més de 20 anys, es va explicar que hi havia hagut un cop d'estat a la URSS i que no se sabia en quines condicions estava Gorbachev. Doncs també hi va haver altres mitjans. A veure, juguem amb Televisió Espanyola, que té un prestigi molt important en aquell moment, que té una xarxa de corresponsals brutal i que, per tant, el que diu Televisió Espanyola, que a més és un mitjà públic, no és qualsevol cosa, no? Aquest programa, El Camaleó, va dir això és una ficció, però ho va dir al final i molts mitjans de comunicació doncs, ja s'havien apuntat, no? La desinformació és perillosa per això, perquè ens manipula. Simplement per fer-nos creure coses que no són i divertir-se, però també per influir en el resultat d'unes eleccions per motius polítics, per criminalitzar un determinat col·lectiu, per estafar-nos. El que deia, els periodistes tenim molta responsabilitat, però la societat també. Necessitem mitjans de comunicació forts, una mica en el sentit en el que deia, no? Que puguin garantir la independència per poder fer informacions de qualitat segons criteris periodístics i no segons criteris de dependència. A les xarxes socials hi ha molt contingut, ens ho passem molt bé, aprenem moltes coses, però hem de tenir molt clar que no és periodisme en el sentit de que no són informacions que estan contrastades, no? Tenim eines per detectar les fake news i ho hem d'aprofitar. I jo vull acabar amb un missatge positiu, una mica en aquesta línia, en la línia d'aquesta última conclusió, que és que les fake news existeixen, ho sabem, i per tant estem alerta i cada vegada tenim més eines per detectar-les i tenim el periodisme. Diu Iñaki Gabilondo, que sabeu que és un referent del periodisme en aquest país, que en tiempos de inundación lo primero que escasea es el agua potable. I és vital l'aigua potable. I què passa? Doncs que en temps d'un excés d'informació, en temps de desinformació, en temps de fake news, costa trobar les informacions honestes i que són veraces i que han estat contrastades, però hi són. El periodisme, en un país democràtic com el nostre, crec que compleix la seva funció i contribueix a fer ciutadans informats i ciutadans crítics. I per tant, jo crec que a ell, al periodisme, hem de recórrer, sobretot si tenim dubtes. Moltíssimes gràcies.